Els dolors de la Dolors. Catecismo de la Iglesia Católica. El matrimonio en el pla de Déu. La Sagrada Escritura se abre amb el relat de la creació de l'home i de la dona a imagen y semejanza de Déu. I se cierra amb la visió de les boles de les bodes del Cordero de un extremo a otro. Dolors, què fas aquí enganxada? Què crides? Per què crides aquests crits tan bèsties? Ei, bèstia, he quedat enganxada pels cacauets. No et moguis, que has quedat... Oh, bèstia, quin mal més boig. És una alambrada espinosa de pues, no et moguis. Teva, desenganxa'm, Déu, quin mal. Mira, ja està, a poc a poc. Vés baixant. Quin mal que em fa. Bèstia, boig, quin mal que em fa. No et tornis boja. Estaves enganxada... Ja està. Respira. Estàvem mirant quadres. Respira, Dolors. Mira aquests quadres que tenim aquí, aquest finestral, aquestes figures. Bèstia santa, buit de tot encetat, Déu. Va, pensa en una altra cosa. Oblida't dels encetaments. Boig. T'ha agradat el museu? Sí. El Museu d'Art Contemporani. I has vist aquesta tanca, t'hi has enfilat i has quedat enganxada pels cacauets. Però per què? Per què ho has fet? Maco el quadre. Per què t'has enfilat aquí? Maco, de lluny més maco. Dolors, contesta'm, per què t'has enfilat aquí? No ho sé. Ha set al veure el quadre, és que quedo boja, veig tanta expressió i tot plegat. T'has emocionat? M'he emocionat. I per això t'has enfilat amb una tanca amb filferros? Amb els filferros. Amb les pues? Però què t'ha agafat per quedar-te? Estàs ensangonada, Quin mal. Va, sortim d'aquí del museu. T'ha agradat per això el museu? Molt maco. Què vols fer ara? Som al carrer? Anem cap a casa? Anem a casa, va. Corre una mica? No, va. Footing? Fem una mica de footing? Per relaxar-te? Que a tu t'agrada, va. Correm 1 quilòmetre i mig o 2, com sempre. Vinga, va. Som-hi. Respira. Relaxes. És gust, T'agrada córrer junts. Bèstia. Venen ganes de riure de lo feliç que soc. Corre. Ja som a casa. Vinga, va, pugem. Vinga, va, que ens relaxarem a casa. Demà anirem a córrer 2 quilòmetres? No. 1 i mig i suau. Com sempre, Dolors, val. Sí, Dolors. Els Mansos és cultura. Generalitat de Catalunya. 7,5 milions de fotuts.